evidentment és possible, però cal veure què caldria fer per arribar a això. És a dir, això que parlàvem d'una transició cap a la sobirania alimentària amb una dieta saludable comportaria, evidentment, a veure, de la mateixa manera que hem dit que sobirania alimentària és el dret d'un poble a decidir això, també podem dir que és el dret d'una persona a decidir el que menja i el dret d'un pagès a decidir el que cultiva, perquè no hi ha cap llei, ni conec cap país que tingui una llei que digui el que ha de menjar el ciutadà, ni el que ha de cultivar. Poden haver-hi ajudes, estímuls, preus més alts, més baixos, etc. Però no hi ha cap llei que me digui que jo no puc deixar de menjar carn per menjar cigrons. Ni n'hi ha cap llei que digui que un pagès no pot deixar de produir porcs per produir llenties. Enteneu? Per tant, cal una transició que requerirà molta informació, molta formació en escoles, en empreses, en menjadors escolars, menjadors d'empresa, però també a través dels mitjans de comunicació públics i de les associacions i tal, una acció pública d'informació i de formació del que és una dieta saludable i una informació i una formació pública del que ha de ser una agricultura al servei de l'alimentació i no al servei de negocis d'importació i d'exportació.